Deixeu-me, doncs, començar amb la idea que vull que centri el meu discurs. La nostra ciutat, Vila-seca. Fixeu-vos, l'escriptor i polític romà Ciceró, fa més de 20 segles, va dir: la pàtria, la nostra pàtria, és aquell lloc en el que vivim bé. I efectivament, entre tots, amb la feina de moltes generacions, de moltíssimes generacions, tenim una ciutat de la que podem sentir-nos-en ben satisfets. Ben satisfets per viure i per a viure. Vila-seca és, doncs, això que dèiem, el valor del que tenim, però és també un camí que obre les portes al nostre futur, que obre les portes als nostres somnis nous, que hi són. Un somni que somies tu tot sol és només un somni. Un somni que comparteixes amb algú és ja una realitat. Així ho cantava John Lennon. És només sumant generacions i energies que fem possible el municipi que tenim. La vida mateixa, l'atzar, els objectius fixats a cada moment, plantegen les pròpies dificultats i ens obliguen a superar entrebancs i els mals moments. Tots en sabrien fer una llista. La duríssima crisi econòmica n'és el darrer episodi d'aquestes pedres que ens podem anar trobant en el camí. És per això que a mi, i també pel conjunt de l'Ajuntament, ha estat tan difícil entendre l'entrebanc judicial amb el que ens hem trobat. Ara, afortunadament, les ombres ja s'estan esvaint i, tal com diu el prestigiós sociòleg polonès Zygmunt Bauman, és necessari aturar les males embranzides del destí, certament, però primer i més important és aturar el tren. I no heu de tenir cap dubte que falta poc, ben poc, perquè el tren s'aturi del tot i tot s'acabi bé. Però això sí, m'entristeix el mal que se'ns ha volgut fer. I m'ha fet reflexionar molt sobre el sentit del respecte degut a les persones i a les seves famílies de tots aquells i aquelles que representem honestament els nostres ciutadans. Per això afirmem que la força de la raó que tenim és la força de la feina ben feta. El més reconfortant, però, és haver-me i haver-nos sentit recolzats en tot moment per vosaltres, per la gent, per tota la gent, i tenir al costat, deixeu-m'ho dir, amb tota sinceritat i amb tota gratitud, un govern excepcional. Continuo ara amb la part del discurs que més m'engresca. Vull viure. De fet, visc. Viviu. Vivim en una Vila-seca que la podem definir d'afortunada i feliç. I aquest objectiu s'assoleix quan el que un diu i el que un fa estan en plena harmonia. Per això, quan fem entre tots el programa de govern, com en aquestes setmanes precedents, barri a barri i nucli a nucli, jo immediatament penso en un contracte d'obligat compliment. Penso en l'acció pública, en la gestió, en la ciutat i en les escoles, en les famílies, en tots aquells instruments de convivència que serveixen para hacer un futuro millor. Permitidme expresar las mismas ideas de otro modo. En el siglo XIX, el extremeño Juan Donoso Cortés escribió: hay que unirse, pero no solo para estar juntos, sino para hacer algo juntos. Y en esta noche tan especial, quiero remarcar solemnemente la idea del concepto nosotros. Vila-seca es una ciudad diversa y plural. La hemos construido con la fuerza de muchísimas familias, con el empuje de una cadena de generaciones que explican nuestro presente. Todo adquiere su sentido cuando progresamos juntos, al escribir entre todos nuestra historia común.
Siempre me habéis escuchado afirmar que esta es nuestra principal fuerza, la fuerza de la diversidad, y otra, la fuerza de la convivencia. Y dejadme afirmar ahora, si juntos sabemos reconocer el valor de lo que tenemos, juntos ganaremos también el futuro que queremos. No tengáis duda. Gràcies. Per ara vull, en aquesta part final de la meva reflexió, manifestar-vos els 7 compromisos principals. Governar per les persones. Fer créixer les nostres capacitats i les nostres possibilitats i les nostres oportunitats per a convertir-les en realitats. Escoltar les il·lusions, però també els problemes dels propers anys. Oferir acció política i solucions personals. Compartir el que fem, però sobretot, i més important, compartir per què ho fem. Partir de la confiança com a valor suprem. Exercir l'acció de govern de manera oberta i propera, comptant amb tothom, escoltant a tothom, ja que l'Ajuntament és la casa de tots. Actuar amb eficàcia, responsabilitat i transparència. Ser rigorosos en l'administració dels recursos que són de tots i moure sempre l'acció municipal amb el màxim consens, pensant també de manera permanent en el bé comú. Mirar el futur amb ambició, amb audàcia, amb projectes potents, però no mancats mai de realisme, escoltant el dia a dia de la vida a tots els nostres barris, fent costat als que més ho necessiten i posant tots els mitjans per a liderar la fi de la maleïda crisi i sortir-ne més forts que mai. Seguir treballant al ritme dels nous temps, buscant el benestar de la població, seguint les noves fórmules de viure, consolidant el model de vida que tenim, que està valorat com a bo o molt bo pel 96% de la nostra població. I també, per què no dir-ho, posant les bases d'un futur millor per als nostres fills. Canalitzar totes les energies d'un bon projecte de ciutat i d'un equip de gent excepcional per a tirar-lo endavant. I darrer compromís. Ser oberts a les noves aportacions, a les noves idees, al pensament que mou el llibre El dau del temps. Uns senzills apunts meus, si voleu, que us oferirem com a regal al final del sopar i que vol ressaltar tot allò que ens ha fet créixer al llarg de tots els moments de la nostra història. Estimo intensament aquesta Vila-seca i crec fermament en el valor del que tenim. I per això, quan penso en el nostre futur, quan hi penso amb passió, en tinc prou amb una fórmula màgica. Una fórmula màgica que va definir Oscar Wilde quan volia indicar quin és el bon camí a la vida. I no és altre que sigues tu mateix perquè la resta de papers ja estan ocupats. Això és, doncs, vull finalitzar aquestes paraules, primer que tot agraint-vos molt sincerament, molt cordialment, molt intensament que hàgim omplert aquest centre de convencions. Que hi siguem tants, que hi siguem tots els que volem fer pinya al costat d'aquest projecte, per fer-lo fort, per fer-lo créixer, per fer-lo anar endavant, perquè no tingui entrebancs, perquè triomfi. Però sobretot, a més, el que vull afirmar-vos és que seguirem sent nosaltres, perquè aquest és el principal valor. I a més, gràcies a tots vosaltres per a ser com sou. Molt bona nit i moltíssimes gràcies.